Joan, capítol 8, versets 1 a l'11. Jesús se n'anà a la muntanya de les Oliveres, però de bon matí es va presentar de nou al temple. Tot el poble acudia cap a ell, s'assegué i començà a instruir-los. Llavors els mestres de la llei i els fariseus li van portar una dona que havia estat sorpresa en el moment de cometre adulteri. La posaren allà al mig i li digueren: Mestre, aquesta dona ha estat sorpresa en el moment de cometre adulteri. Moisès en la llei ens ordena d'apedregar aquestes dones. I tu què hi dius? Li feien aquesta pregunta per parar-li una trampa i tenir de què acusar-lo. Però Jesús es va ajupir i començà a escriure a terra amb el dit. Ells continuaven insistint en la pregunta. Llavors Jesús es va posar dret i els digué: Aquell de vosaltres que no tingui pecat, que tiri la primera pedra. Després es tornà a ajupir i continuà escrivint a terra. Ells, en sentir això, s'anaren retirant l'un darrere l'altre, començant pels més vells. Jesús es va quedar sol i la dona encara era allà al mig. Jesús es posà dret i li digué: Dona, on són? Ningú no t'ha condemnat? Ella va respondre: Ningú, Senyor. Jesús digué: Jo tampoc no et condemno. Ves-te'n, i d'ara endavant no pequis més.